Vola'm a sa lluna i deixa que et canti entre estels. Ara un poema... Llibertat de Societat Anònima. Endavant, Joan. Bona tarda a tothom. Vaig a recitar una mica de poema del Fossar de les Moreres. Molt bé, Arola. Tens parella o no? No, perquè... No tinguis por, em pots besar. Hi ha l'escut de Catalunya amb 4 vagues de sang. Aquestes vagues la història no està escrita en lletres d'or, per saber-les de memòria i gravar-les al nostre cor. El Fossar de les Moreres no s'hi entén per present, fins perdre nostres banderes que serà l'ombra del món. Gràcies. Molt bé, bravo. No tinguis por, Faltarà. Val? Maca. Caseta. i deixa que et canti entre estels. I com Molt bé, això està molt animat avui, eh? La festa dels pirates promet. Sí. Sí? s'amar. No tinguis por, cançons i deixa que canti fort. Ets tot el que esperava, ets la font del meu amor.